Pla Convivint. La Generalitat Valenciana destina 500.000 euros per a millorar els recursos per a les persones majors de Morella, amb 250.000 ja invertits en el nou ascensor de la residència i altres tants per a l'ampliació del centre de dia, que agafant el que fins ara era l'escola de música passarà a tindre 40 places. Festa Mancomunitat. El Tossal dels Tres Reis ha acollit la gran festa que organitza la Mancomunitat de la Taula del Sénia, on uneix els veïns dels tres territoris que connecta aquest punt, un lloc ubicat en ple Parc Natural de la Tinença de Benifassà, on conflueixen geogràficament i políticament des de fa segles València, Aragó i Catalunya. Processionària. A través de l'empresa de control de plaques contractada, el consistori Morella ha dut a terme tractaments contra la processionària en les principals zones de pins de la localitat. L'aparició d'aquestes erugues i bosses durant la primavera, amb el consegüent perjudici per a la salut tant de les persones com dels animals domèstics. Conveni esportiu. L'Ajuntament de Morella ha signat els convenis anuals amb el Morella Futbol Club i el Sports Futbol Club, una assignatura que a més comptava amb anuncis importants per part del consistori Morella, ja que es plantegen importants millores al camp de la fàbrica Giner. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres 5 d'octubre, comencem. La Generalitat ha destinat prop de 500.000 euros a millorar els recursos per a les persones majors de Morella. Per ara, amb la meitat del pressupost, ja s'han fet les obres a la residència amb la instal·lació d'un nou ascensor. A més, els altres 250.000 euros es destinaran a l'ampliació del centre de dia municipal, que passarà de tindre una capacitat de 25 a 40 places, la qual cosa permet ampliar l'oferta d'aquest recurs i donar més servei a les persones majors de la comarca dels Ports. Des de la conselleria han explicat que en el cas de la residència, el finançament per a la seva gestió cal sumar els 242.000 euros que la conselleria ha destinat a les millores d'accessibilitat i la instal·lació d'un segon ascensor en el centre incloses en el Pla Convivint d'Infraestructures Socials de la Generalitat i sufragades amb fons del Mecanisme de Recuperació i Resiliència. Així mateix, han destinat 7.600 euros a reparacions i 4.000 a l'adquisició d'equipament de rehabilitació, entre altres millores. A més de les obres realitzades en el centre, el director general ha destacat que la de Morella és una de les residències on ja s'ha implantat el programa Cassandra, una nova eina de gestió informàtica que permetrà un millor seguiment de les necessitats de les persones usuàries i facilitarà el treball de l'equip professional en coordinació amb els altres serveis. La processionària del Pi és una de les plagues més comunes al nostre territori. Aquest tipus d'eruga, que a simple vista sembla inofensiva, pot danyar els pins provocant la seva defoliació, també són un perjudici per a les nostres mascotes i poden generar problemes cutanis en les persones, sobretot en els xiquets. A Morella, des de fa 4 anys, l'Ajuntament aplica tractaments de prevenció contra la processionària per tal d'evitar la seva aparició. De fet, aquest mateix dimarts han estat treballant en la zona de caravanes del cementeri i l'Alameda. A través de l'empresa de control de plagues contractada, el consistori ha dut a terme tractaments contra la processionària en les principals zones de pins de la localitat, minimitzant així en la mesura possible l'aparició d'aquestes erugues i bosses durant la primavera, amb el consegüent perjudici per la salut tant de les persones com dels animals domèstics. El regidor d'Obres i Serveis, Joan Carles Marcobal, ha explicat que la plaga d'aquest insecte està tenint una menor incidència en els darrers anys des que es va iniciar aquells tractaments que consisteixen en la polvorització dels pins. És el quart any que ho fem i la veritat que ha sigut un tractament que ha donat molt de resultat als 3 anys anteriors perquè no han tornat a veure en els pins de l'Alameda més processionària, no? I és que, tot i que aquestes plagues podrien arribar a causar la defoliació total dels pins, el principal problema que originen és que les erugues poden ser perilloses per a les mascotes i per a les persones, sobretot per als més menuts. És per això que en un dels punts on s'ha aplicat aquests tractaments és la zona de l'Alameda i els voltants de l'escola infantil.
És un tractament que se fa, pues que el que fa és impregnar els arbres per a després quan vingui la papallona, la larva, pues no se pugui agarrar i per tant no eliminar tota aquesta plaga que teníem tots els anys així de processionari en els pins de l'Alameda. Com sempre és un tractament que es comencem de bon matí, comencem allà a les 7 per a fer primer la zona de la guarderia i la zona del col·legi, de tal manera que quan arriben els xiquets jugant arriba el professorat i pares, pues ja no hi hagués cap problema per a que puguen accedir als centres, no? I després se continua per tota la pinada de l'Alameda, junt al castell, i ara també el que van a fer és la zona de les autocaravanes, que altres anys també han vist poses, així com el camí del cementeri. En aquests moments anaven a fer aquest tractament ja. Amb totes aquestes mesures, s'espera que enguany la processionària no afecti amb tanta força com ho feia abans d'iniciar els tractaments. País Valencià, Aragó i Catalunya sempre han estat tres territoris directament vinculats, però separats per fronteres polítiques i geogràfiques des de fa segles. És el Tossal dels Tres Reis o el Tossal del Rei, on es separen i s'uneixen els mal anomenats Tres Regnes i on històricament s'han celebrat reunions. Actualment resulta ser un punt clau més per a caminades que per a política. Però la mancomunitat de la Taula del Sénia continua celebrant allí la seva festa de germanor entre pobles. El Tossal dels Tres Reis ha acollit la gran festa que organitza la Mancomunitat de la Taula del Sénia, on s'ajunten els veïns dels tres territoris que uneix este punt. Un lloc ubicat en ple parc natural de la tinença de Benifassà, on conflueixen geogràfica i políticament des de fa segles València, Aragó i Catalunya. Tres regnes, tres regions i tres comunitats autònomes sempre directament vinculades. A més, de forma lògica, també unix tres províncies amb Castelló, Terol i Tarragona, sent un punt antigament molt important políticament, però ara més convertit en un lloc emblemàtic de nexe d'unió, de punt de caminades i de centre d'aquesta festa. Bé, és una festa simbòlica que representa la germanor que tenim i el que vol representar la Mancomunitat de la Taula del Sénia, que és la unió de pobles de diferents comunitats autònomes, de diferents províncies, però que a l'hora de la veritat tots som el mateix tipus de persones, el mateix tipus de gent, parlem la mateixa llengua, ens entenem perfectament i passem un dia, pues, la veritat, molt agradable i molt a gust, aquí tots plegats a fredes, en la col·laboració de los tres ajuntaments, i pensem que és una festa perfecta que representa la nostra Mancomunitat. La gerent de la Mancomunitat, Tere Adell, sempre al capdavant de les iniciatives de l'ens supracomarcal, es mostrava emocionada de poder tornar a reunir-se al Tossal dels Tres Reis després d'una caminada amb veïns dels pobles més propers. Realment la festa del Tossal del Rei és una festa molt entranyable per a la Mancomunitat i molt simbòlica, perquè este lloc on s'uneix les tres comunitats autònomes, pues jo crec que reflexa perfectament el que és l'esperit de la Mancomunitat, no? Esta Mancomunitat formada per municipis de les tres comunitats autònomes i que precisament el punt d'unió està ací a Fredes, i per això és un dia de germanor i de festa ací, avui a Fredes. Des de la part aragonesa, Enrique Segurana també es mostrava il·lusionat de poder tornar. Una festa com la d'avui és una festa que no és fàcil de dir que represente, perquè se porta dins, se porta al cor, ¿vale? Jo vaig tindre la sort de tropeçar en aquesta festa fa uns anys i l'he disfrutada molt. Ahir està fet comèdia en aquesta festa. Però represente germanor, represente vore amics, represente vore gent que fa un any que no veus, represente felicitat, és així de fàcil. Vens, estàs entre la teua gent, te sents com a casa, que és molt important, i fots un bon dinar. Fredes és el poble on es troba el punt d'unió valencià amb els altres dos pobles d'Aragó, amb Vall de Roures i Catalunya, amb la Sénia. Diuen que en este punt se separen les comunitats d'Aragó, de València, de Catalunya, les províncies de Teruel, Castelló, Tarragona, i els pobles de la Sénia, la pobla de Benifassà i Vall de Roures. Però és un error. Això és un error. Aquí no es separen. Aquí s'ajunten. Sí o no? Tornar a veure tots els amics de la Sénia, amics coneguts de la infància, gent molt coneguda del Matarranya que ha vingut a veure-nos, gent de Morella, gent de tots els pobles, del Boixà, de Coratxà, la gent que ha vingut a veure avui,
pues un orgull grandíssim el poder retrobar-nos aquí a Fredes altra vegada. A Fredes està clar que són les dues festes, les festes majors on venen tots els veïns, però la segona festa més important, a part de les patronals, és la festa del Tossal a Fredes, perquè en un poble que vivim 12 o 14 persones, trobar-me avui a dinar 150 o 200 persones, més tota la gent que ha pujat al Tossal, doncs per a mi és de gran satisfacció. Que jo, siguent de la Sénia, també era del Vallestar, també era de la Pobla, també era de Fredes, perquè de menut a mi la meva família trillava per ahí i tots els estius me'ls passava per aquí, no? I també consideràvem que Vall de Robles, que era Beseit, també era tota la nostra terra. I com dia antes, jo crec que tots som la mateixa gent i això és molt important. Este punt de la part de lo que és, Catalunya, València i l'Aragó, sentir-nos tots uns i sentir-nos en germanor, crec que això és bonic i això ho tenim que seguir mantenint sempre. Després de l'excursió fins al Tossal, els caminants i un bon grapat més de veïns, especialment de la Pobla de Benifassà, la Sénia i Vall de Roures, van celebrar la quedada en un dinar de germanor multitudinari al pavelló de la Colònia Europa. Vilafranca se suma enguany a la celebració del Dia del Cinema Espanyol. El dijous dia 6 a les 7 a la Sala Carles Pons es projectarà Estiu 1993. Amb guió i direcció de Carla Simó, va ser la seleccionada espanyola en 2017 per a concórrer als Premis Oscars. Aquesta va rebre guardons en els festivals de Berlín, Màlaga, el Festival Internacional de Cinema en Català, així com els Goya, Gaudí i Feroz. El Club de Morella tornarà a donar servei a partir de la propera setmana avançant un poc l'horari habitual. Així els més joves del poble tornaran a tindre aquest servei per a poder passar les vesprades durant els mesos d'hivern quan es va complicant l'horatge per jugar al carrer. El proper dimarts dia 11, si tot va bé, doncs ja obrirem una altra vegada el centre jove, bueno, conegut entre els més menuts com el club, i canviarem una miqueta l'horari. Estarà obert com sempre entre setmana de dimarts a divendres, però en horari de 5:30 a 7:30. Adelantem una miqueta l'horari de l'apertura, mitja hora. I en cap de setmana, en dissabte i diumenge, l'horari es mantindrà igual de 5 a 8 de la vesprada. Comentar que estarà tancat com sempre els dilluns, per temes també de descans del personal, els dies festius i, pues, per exemple, pues, quan se celebra el joc ambient a l'Espai Firal, el club també estarà tancat. Dir que hi haurà tots els dies, pues, dos monitors, així que pues, paran una mica de compte com sempre, preparant les diferents activitats, i recordar, pues, que els xiquets més menuts han d'anar acompanyats d'una persona adulta. Encara no sabem l'empresa que ho portarà, estem a punt ja de tindre-ho clar. En el moment que ja estigui l'empresa clara, ells també, pues, diran una miqueta les pautes que hi ha que seguir. I, pues, la veritat és que és un servei prou demandat per les famílies, sobretot els mesos d'hivern que fa més fred per les vesprades, pues, acudixen molts xiquets i xiquetes i s'ho passen, pues, d'allò més bé. L'Ajuntament de Morella ha renovat els convenis en els clubs esportius. En el moment de l'assignatura es van anunciar obres a les instal·lacions previstes pels propers temps. Els clubs del Morella Futbol Club i els Ports Futbol Club signaven aquest conveni que des de les entitats es considera fonamental per al funcionament i l'existència de les entitats esportives al municipi. L'Ajuntament de Morella ha signat els convenis anuals amb el Morella Futbol Club i els Ports Futbol Club amb la presència de representants dels dos clubs esportius. Una signatura que a més comptava amb anuncis importants per part del consistori morellà, ja que es plantegen importants millores al camp de la fàbrica de Giner. També l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, feia menció a l'important treball que el Morella Futbol Club realitza al municipi al voltant de la celebració de festes periòdicament a l'Espai Firal. Firmem convenis importants de l'àrea d'esport i ho hem volgut fer conjuntament tant en el Morella com en els Ports per diverses qüestions que ara després explicaré, crec que positives, i de treballar conjuntament per la millora de les instal·lacions i reforçar, no? Al final el que se tracta de, no té altre objectiu aquests convenis que reforçar la pràctica esportiva i sobretot el treball que fan les dues entitats, que a més estan començant ara la temporada. Els desitgem que
que vagi molt bé i sobretot, pues, com dic, afavorir la pràctica esportiva si al nostre municipi. En el cas del Morella, també m'agradaria destacar que dins d'esta col·laboració, a més del propi conveni, també els vull agrair la col·laboració que estem tenint en organitzar algunes festes, algunes activitats en l'espai firal, i pensem que és una altra manera també de col·laborar en la entitat esportiva, ja que al final, pues, els recursos econòmics que puguen obtindre d'aixes activitats festives, pues, redunden també en la seva pròpia activitat, i a la vegada, pues, oferim una oferta lúdica festiva, pues, pel municipi, com de fet s'ha fet durant aquest estiu, i com després vos poden explicar, pues, també tenen algunes preparades més de cara a la finalització de l'any. El Sports Futbol Club també aporta importants iniciatives a la vida social i esportiva del municipi durant tot l'any. Però amb esdeveniments destacats, també moments concrets amb campionats a Morella. I en el cas dels ports, també, a més del conveni pròpiament i general, no?, que fem en totes les entitats, també m'agradaria destacar una peculiaritat com és el projecte del Futbol 3, no?, un projecte més que consolidat i que, a més, este estiu, en esta edició d'enguany, pues, va tindre una participació altíssima i se notava, no?, que tots teníem ganes, els xiquets i xiquetes, les famílies, tota l'organització dels ports, pues, n'hi havia ganes, no?, de recuperar després d'aquests anys de pandèmia que no s'havia pogut realitzar. Des de l'Ajuntament de Morella s'aprofitava aquest acte de signatura de convenis per tal d'informar d'una sèrie de millores que està previst fer pròximament al camp de la fàbrica de Giner. A més, anem a col·laborar en unes millores que tenen que veure en la fàbrica Giner i que al final són les dues entitats, pues, beneficiades d'aixes millores per a donar més bon servei a la pràctica esportiva, més bon servei a les persones que van a disfrutar també com a públic, a les famílies, a tota la gent que recolza les entitats, i que pensem, pues, bueno, que és important, no?, fer aquest recolzament. Són millores que ens havien sol·licitat per part dels clubs també i que veníem des de fa mesos treballant i que tenen que veure, pues, en millorar la zona del bar, fent una zona tancada, sobretot, pues, pensar en els moments que tenim temperatures més fresquetes, més gelades allí en el camp. I també des de l'Ajuntament els hem informat que durant les properes setmanes començaran les obres de reparació de la pista multiesportiva que hi ha allí en la fàbrica Giner, la pista de futbito i de bàsquet, que des de fa molt de temps, pues, pràcticament està impracticable, en molt males condicions, i que se va reparar. Però sense cap dubte, el gran anunci arribava per part de l'alcalde de Morella amb la possibilitat d'intentar canviar la gespa del camp en un futur i transformar-lo en una instal·lació amb gespa artificial. Que estem treballant en un projecte molt més ambiciós, a mig llarg recorregut, però que volem ja treballar en el mateix, i en els propers mesos, pues, tindré ja reunions importants per a entrar en detall, que és la millora integral i la renovació integral del que és el propi camp de futbol, no?, ja que el césped natural, pues, ja en queden ben pocs de camps, entre altres coses perquè té un cost de manteniment altíssim, molts de problemes tant en el consum hídric com en les temperatures invernals, els canvis de temperatura que a més tenim en la fàbrica Giner, i així, pues, també els hem tractat també aquesta qüestió, no?, de que estem treballant en aquest nou camp de césped artificial, i que això, pues, seria un gran projecte del qual, pues, se beneficiarien els dos clubs i, en definitiva, pues, tota la gent que va a practicar esport, que és el que volem des de l'Ajuntament i també l'objectiu dels clubs. El Morella Futbol Club es mostrava satisfet amb la renovació del conveni i també amb l'anunci fet des de l'Ajuntament per als projectes de millora del camp de la fàbrica de Giner. Des del Morella Futbol Club agrair a l'Ajuntament un any més la firma d'aquest conveni i donar les gràcies pel suport que sempre ens fan des de l'Ajuntament en el manteniment del camp, en les ajudes per poder portar les festes per avant, i el que estava comentant l'alcalde de poder arreglar el camp i fer el césped nou, això sí que seria fonamental, no?, pel club i pels renomar esports i en tots els equips que té. Veiem que això és un projecte molt ambiciós, però és fonamental per si on estem,
El cost de l'aigua és molt gran, mai pot estar al camp perfecte, a l'hivern se gela, i això sí que és fonamental. Des del club també es comentava la participació del Morella Futbol Club en les diferents festes que poden ajudar a la finançació de l'entitat. El tema de les festes. Les festes el Morella les vol portar a cap doncs, per obtindre recursos, no? Obtindre recursos i poder tirar avant tots els gastos que tenim durant l'any. Este any doncs, la idea era de poder intentar arribar a pagar els gastos de desplaçament pels jugadors, que se puguen traure el màxim possible. Han fet la iniciativa de les camisetes, el sorteo del viatge al Caribe. A poc a poc volem anar fent coses doncs, per tindre un autofinançament, no? I poder portar tota la temporada el més digne possible. I no res més, només vull agrair tot el suport que tenim i la temporada doncs, que ens vagi bé, que puguem mantenir la categoria un any més, que ja seria la 14 seguida que portem. El Sports Futbol Club comentava també la importància del conveni i es pronunciava a favor de comptar amb un camp de gest artificial. Des del Renomar Esports, doncs, el mateix, agrair a l'Ajuntament tot el suport que tenim d'això, de totes les millores que s'estan fent, i dic el mateix que teu, del camp de futbol. És molt necessari tindre el césped artificial en la comarca perquè nosaltres estem venint molts de xiquets. En aquest moment, per exemple, tenim dos camps que no es podem quasi utilitzar i estem carregant els camps d'això. Estem carregant molt d'entrenaments i molts de partits. Entonces és una cosa que mos fa molta falta i, com ha dit Teudo, és una cosa quasi essencial. Després també esports mos basem molt en l'economia, és de la gent del gasto dels bars, i fer una zona tancada dins de la fàbrica Giner pues, seria una millora molt important que també tindrem com a club. Entonces pues, donar les gràcies a l'Ajuntament i un any més. Els clubs del Morella Futbol Club i el Sports Futbol Club signaven aquest conveni que des de les entitats es considera fonamental per al funcionament i l'existència de les entitats esportives al municipi. Dia amb temperatures una mica menys elevades que l'anterior i dies agradables que podrien canviar de cara finalment al divendres, on podria arribar una mica d'aigua, tot i que com van passant les hores es difumina cada cop més la possibilitat. I acabem així esperant que ploga un dia o un altre el temps d'informació d'avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són el Sport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Temperatures màximes que baixen respecte a les jornades anteriors i vents fluixos de sud-est. La temperatura màxima de la comarca en la jornada de dimarts van ser els 28 graus marcats a Vallibona. La mínima s'ha registrat a Forcall amb una temperatura de 6,7 graus. Per dijous les previsions meteorològiques anuncien pluja a la comarca dels Ports, activant-se l'alerta groga per part de la EMET. Baixada de les temperatures, tant en mínimes com en màximes, i vents quasi encalmats per complet. Divendres i dissabte s'anuncien en estos moments, per part de l'Agència Estatal de Meteorologia, com a jornades ennuvolades, plujoses i amb alerta groga per precipitacions que podrien allargar-se també durant diumenge o dilluns.